aquí al barri fèiem, fem, vaja, unes festes de primavera i ara vam voler que hi hagués un acte singular que fos l'acte principal d'aquestes festes de primavera. Aleshores, se'ns va acudir la idea de que un dia a l'any el barri treballés el tema de la solidaritat en globalitat. I llavors el que vam fer és la Federació d'Entitats convocar les entitats que tracten el tema de solidaritat i llavors que escollissin un projecte en el qual es destinaria tot el que recollís durant un cap de setmana. Les botigues, doncs, el que recapten el dissabte de caixa, el 0,7 de la recaptació, vagi en aquest fons. Es deixen unes guardioles també a les botigues perquè els veïns puguin doncs, depositar els diners també en aquestes botigues. Després les entitats es demana de que aportin doncs, objectes a la tómbola com a entitat. I a la vegada doncs, que les actuacions que fan a les seves seus, doncs, també un 0,7 d'aquesta actuació de la recaptació vagi al mercat solidari. Som tres ONGs, Sant Martí amb el Sàhara, Mestres per Bòsnia i nosaltres, que estem acollits dintre de la Federació d'Entitats d'aquí al Clot Camp de l'Arpa i que ens gaudim de la participació ciutadana de tot el barri, tal com ha explicat en Jordi. Estem a Etiòpia, al nord d'Etiòpia, a Bucro concretament, i el nostre projecte és un menjador, és alimentació infantil de 0 a 5 anys. Els nanos que entren són nanos que estan per sota del 60% del seu pes normal, en condicions normals. En aquests moments estem ratllant els 200 nanos que van al menjador, 3 cops al dia. No tots van al menjador, perquè els que estan en una situació geogràfica llunyana se'ls evita que caminin moltes hores i aleshores ell el que fa és donar-los un import que per 3.000 pessetes al mes és la manutenció que costa mantindre viu un criu allà.